Són les 6:30 del matí, hem vingut fins a Tamariu i estem dalt de la Tanit, que alguns ja la coneixereu per la cançó de l'Aitana. I la veritat és que ara li preguntarem a ella per què ens ha portat aquí, però veient les imatges que acabeu de veure, crec que s'obren les paraules, però Aitana, bon dia. Bon dia de matí, Laia. Quina passada. Sí, és un moment espectacular que realment passa cada dia, això. Passa que no només tenim uns pocs dies a l'estiu per gaudir-ho, però és que mireu cap allà, és una passada. Aquest tipus d'escenari és el que a mi m'inspira per crear i també el que em dona la força per viure. Per això us he portat aquí, per compartir-ho. Sempre és millor. Tu fas sovint això? Sí, ho he arribat a fer sola, també. Sí. És un moment de pau absolut, no? Sí, total. Sí, d'apreciar. És com que t'arrela, per molt que estigui al mar, però t'arrela molt i et fa com començar el dia amb una altra energia. Que sí, de sobte et despertes al llit, alarma, adéu, ja comences automàtic. Quan vens aquí és llevar-te una mica més d'hora, però condiciona tota la resta del dia. A més, és això, començar amb aquesta calma, amb aquesta pau, és abans, però a més, inclús et dona la sensació que has aprofitat molt millor el dia, no? Sí, des de que comença. Sí, jo sóc fan de matins, d'aixecar-se aviat per fer més coses i veure aquest tipus d'escenari. No sempre és així, a vegades hi ha núvols, però el dia que vam gravar la cova, de fet, estàvem esperant uns planos així, però va haver-hi núvols. Clar, això toca el que toca, eh? Sí, totalment, això és l'únic que no podem decidir. Però avui hem enganxat superbon dia, la veritat. Sí, no hi ha... Bueno, sí que hi ha una mica... Algun núvol, però... en aquella zona... Zero. Increïble. Ara ens anirem movent una mica, però ara mateix on som? Ara mateix som exactament entre Tamariu i Aiguagelida. De fet, estem traçant una línia recta amb Esforió, aquests illots petitets que hi ha aquí, de fet a la cançó es mencionen, de Pedrosa, la Musclera, de Marquesa, Esforió, és aquí. I si seguim tirant cap al nord, arribarem cap al Mirador de la Cova, cap a la Cova d'en Gispert, passarem per Cala Marquesa. Si voleu podem anar cap allà i fem una volta. Vinga, va, anem cap allà, anem cap allà. Sí. Estem veient la sortida del sol, un paisatge increïble, gràcies al qual vaig poder, en part, composar la cançó de Tamariu i les altres que vindran. Aquest procés per mi ha estat el que més he sentit és agraïment, perquè quan veus els resultats, per molt que no arribin immediatament, sents que ho estàs fent bé, que estàs seguint el teu propòsit, que té sentit apostar per la creativitat, per les arts, perquè al final el que m'han demostrat aquestes dues cançons, aquesta i jo crec que també la que vindrà, que s'estrenarà, que també he composat gràcies a això, és que mou a les persones, no importa l'edat, no importa la procedència ni tan sols l'idioma. Llavors em sento molt agraïda, molt contenta i amb ganes de seguir evolucionant. Al setembre tenim una estrena important. A partir de la cançó de Tamariu, això és una mica com primícia, vaig tenir clar que per donar-me a conèixer vull començar a apostar per el que és la música mediterrània, però no només des d'aquí, sinó de fet des de diferents punts. Com ara el que ve a continuació al setembre té una mica a veure amb el nord d'Àfrica, només ho deixaré així, però en català, això sí. Fa 7 mesos ens vam veure a l'Ope Fest, gràcies en part de la xarxa Més, i ens tornarem a veure aquest dissabte, 19 de juliol, a la Cantada d'Oneres de Sant Antoni. Que m'han dit que hi ha entre 4.000 i 5.000 persones, però alhora també m'han comentat que és un escenari prou acollidor. Tinc la sort que soc amiga d'alguns grups i estic segura que m'ajudaran a gestionar-ho. Vaig parlar amb en Jordi Romà i li vaig dir, sobretot, abans de començar, una mica de coaching i de relaxació, perquè ells tenen unes tables i ha de fer-ho any rere any, que segur que m'ajudaran. Som-hi? Vull que m'enterrin a Tamariu i que el meu cos es faci gotes d'aigua i sal d'un mar geliu que ens torna la força i que ens recorda que estem vius, fins i tot els que han marxat. És un niu, som qui hi viu. No vull marxar mai de la platja de Tamariu. Ah!
Pedrosa, la Mosclera, de Marqueses, Furió, amistats i ànima plena, el tret sincer d'una cançó, les petjades a la sorra i el secret en les onades. Ho fa fort la tramuntana, com l'amor de cada mar. És el ventre de la mare, veig la cala navegant, la tanit ben endinsada i la gavina va sonant. I si l'iris va minvant, s'encendran noves mirades, doncs qui marxa de tornada tornarà més endavant. I si l'iris va minvant, s'encendran noves mirades, doncs qui marxa de tornada tornarà més endavant. Vull que m'enterrin a Tamariu i que el meu cos es faci gotes d'aigua i sal d'un mar geliu que ens torna la força i que ens recorda que estem vius, fins i tot els que han marxat. És un niu, som qui hi viu. No vull marxar mai de la platja